L'acte vol ser un homenatge als 37 afusellats que hagueren de l'Alcúdia. Hem vingut a Paterna perquè dels 37, 36 d'ells foren afusellats en l'entorn que hem passat últimament, que és el Terrer, i que després gran part d'ells foren enterrats en les fosses comuns que hi ha aquí i alguns probablement en les que foren desfetes en esta part. El que volem fer és recuperar els noms, les persones, les famílies que van patir el drama de l'afusellament, de la mort, de l'assassinat. I en els nínxols 788, 787 i 736. Recordatoris que deixàvem ficar en el seu moment. Així està el llistat que vos heu aportat i així ho tenim, més o manco. Així n'hi ha 7 o 8 afusellats. I és on estan els germans Ábalos que comentava Pedro. El que hem fet primer ha sigut visitar les fosses comuns on se troben encara els afusellats de l'Alcúdia. La 85 també és Hipólito Garrido. Ahí está Luis Martínez Marco, la família li ha fet ja... Aurelio Palop i Pasqual Bonet Benavent. Felip Boix Vendrell, José Alcañiz i Mariano Descalç. Deixar constància que això era un fossar dels afusellats i fou el primer homenatge d'iniciativa popular. I per això este és un poc el monument més significatiu i representatiu dels afusellats. Era son pare de les meves germanes, que jo soc filla d'un altre pare, de ma mare. Però com ma mare contava tantes coses boniques, Pot semblar una broma de mal gust homenatjar als perseguits i assassinats del dictador Franco un dia com avui, l'1 d'abril. Precisament el dia en què fa 78 anys el dictador va proclamar la fi de la guerra. No, la guerra encara va continuar 40 anys més. Reivindicar l'1 d'abril com l'inici d'una de les repressions més intenses i covards sobre una majoria de la població indefensa d'un país no és gens paradoxal. Més de 120 alcudiencs estigueren senyalats públicament i despectivament com a delinqüents i així foren considerats a l'hora de donar-los la feina, la presó, els camps de treball, el desterrament i per a 37 d'ells la mort fou el preu que hagueren de pagar els lluitadors per la llibertat. Hem depositat unes flors, un xicotet símbol del nostre respecte i després hem llegit un comunicat en el qual hem intentat transmetre a tots els presents, familiars i amics que ens han acompanyat, el sentiment que ens guiava per a poder, organitzar esta primera visita intencional als afusellats. 14 de juny de 1939. Foren afusellats Andrés Alapont Porta, José Vallès Marín, Luis Aguado Vallès, Teodoro Ábalos Candel. El 27 d'octubre de l'any 39 foren afusellats Vicente Maíquez Vila, Enrique Chornet Bauset. També foren afusellats Eduardo Boix González, Juan Ortega Clemente, Eduardo Escrivà Sánchez. Hi ha famílies que solen vindre quasi tots els anys, més l'1 de novembre, però nosaltres hem volgut reivindicar no sols la faceta humana, sinó la faceta política, la faceta d'il·lusió per a la que lluitaren per la llibertat i que per aquesta condició foren assassinats. Aurelio Palop Ferrer, Pasqual Bonet Benavent. Francisco Núñez Miquela, Bernardo Aliño Canet. 12 de setembre de 1940, Mariano Camarasa Reig. 23 d'octubre de 1940, Cadido Martínez Ferrandis. 24 de juliol de 1942, Mariano Sánchez Angulo.
tratant tots de traslladar-nos a aquests moments, jo crec que s'hem emocionat tots. És difícil no emocionar-se en un context com este i en unes circumstàncies com aquestes. El terrero, un poble inundit, ahí está todo el succionament. I va ser, traguent el cos, el tio Enrique li preguntava a ma abuela, ¿el tío portava chaqueta de pana? Diu, no. El tío portava... I ma abuela s'acostava i va dir, no és el tío. I era l'alcalde de Pobla Llarga. Canviaren la roba... I anar a matar-me te donava jo A tu la chaqueta. Després te mataven a tu i tu la donaves a una Com es o pegaven digues el la que no tir, era teua. com es pegaven el tir de gràcia, La que no no era podien teua. reconèixer Però és que la jo crec cara. que... Si diuen que els entrenos de veres perquè no ho poden. És que no està Que tot no una saben qui muntonada és. i en calç i tot. Pues, I això va ser. està I a tot son pare d'allà el tragueren diumenge a les 11 del matí. És que el dia Sant Antoni, com era festa, Era festa, no. no volien matar perquè en el poble no No el hi farà havia polseguera de... Perquè respetaven moltes dies de sí, guardar. sí, molt, però per matar no tenien hora. Hem llegit una carta dels últims moments de vida del que fou alcalde de l'Alcúdia, Mariano Sánchez Angulo. Ya ha llegado el momento de mi existencia. Hoy, día 14 de julio de 1942. Me sacan para fusilarme. Y antes de sacarme, quiero escribir estas 4 letras porque ya no volveré a escribir, pues bien, Bernarda. Yo me marcho muy sereno y con mucha serenidad. Y no más deseo de ti que vivas lo más cómoda que puedas, tú y nuestras hijas. No he hecho nada de eso, lo juro en estos momentos de mi existencia, ante Dios que estoy limpio de sangre. Me matan porque me tienen aborrecido. Ya sabes quién soy, no te puedo escribir más porque ya ha llegado el momento. Y a nuestras hijas recibe 1.000.000 de besos. Tú que eres mayor, ya sabes lo que quiero decir. Adiós, adiós, adiós. Al cap de mitja hora el pujaren al camió i se'l dugueren pa Cassí i l'executaren. Va ser l'últim executat de l'Alcúdia, juliol del 42. Ens hem traslladat tots al terrer, l'espai en l'entorn del qual se produïren la gran majoria d'afusellaments, que era el camp de tir que tenien les unitats militars d'ací del quartel de Paterna. I ja allí s'ha llegit un poema de Miguel Hernández i en això hem tancat l'acte d'homenatge als afusellats de l'Alcúdia. No se pot. Venían, los fusilaban, se los cogían, por ahí se los llevaban y al cementerio. Sentados sobre los muertos que se han callado en 2 meses, beso zapatos vacíos y empuño rabiosamente la mano del corazón y el alma que lo sostiene. Que mi voz suba a los montes y baje a la tierra y truene. Eso pide mi garganta desde ahora y desde siempre. Canto con la voz de luto, pueblo de mí, por tus héroes. Tus ansias como las mías, tus desventuras que tienen del mismo metal el llanto. Las penas del mismo temple y de la misma madera tu pensamiento y mi frente, tu corazón y mi sangre, tu dolor y mis laureles. A poc a poc anar recuperant individualment a tots els que foren afusellats, no sols a ells, sinó també a tots aquells que patiren presó, i no sols a ells, sinó a tots aquells que també moriren en els fronts, que ne són prou. Tots són
com a seqüeles i conseqüències d'una sublevació militar en contra d'una legalitat il·lusionant que tinguérem durant molts pocs anys. Per tant, aquesta és la nostra funció com a associació, anem a continuar i tots aquells que ens tireu una mà, benvinguts sigueu, perquè entre tots, com diuen aquells, ho farem tot.